Benvinguts en aquesta temporada, la segona, del podcast amb molt de gust, produït per l'ACAO i el CEF. L'ACAO ha passat de generació en generació i precisament aquesta temporada és el que volem reproduir, aquesta mescla de les dues generacions que avui tenim aquí. Som en Santi Taura, som cuiner i tinc el plaer de tenir una persona molt especial per jo, el meu nebot, Marc Valeta. Què tal, Santi? Molt bé, tu? Bé. Molt bé, Marc, ara que tothom sap que ets el meu nebot, volem saber en què te dediques, què t'agrada fer, què estudies... Pues, bàsicament, ara mateix me trobo un moment que estic a Barcelona estudiant Lane, que és una carrera de negocis i és molt recomanable i és un món que m'interessa molt i m'agrada. Però en el passat, bé, i actualment també he estat barber i m'agrada tallar el pèl i és una passió que tinc ara mateix com a hobby. Però sí, més o menys me per aquests àmbits. I la cuina t'interessa o això no ve de família? Vaya tema. Anem. Crec que la passió per la cuina ha anat decaient un poquet a la meva generació, a la meva germana i tal, però sí que és vera que amb el tema d'anar a estudiar fora, amb el tema d'un poquet també el gimnàs ha influït, i veure sobretot, me comença a interessar un poquet més, de cuidar-me un poquet més, provar noves receptes, també cuidar un poquet lo nostre, que és la cuina mallorquina, i tot això com que m'està cridant un poquet més l'atenció. La cuina mallorquina i italiana, perquè ton pare és italià. Un poquet de les dues. I xerrant de cuina, com creu que cuina aquesta generació? O sigui, perquè realment nosaltres, ses mares i les predines, tot això, mos cuinaven i realment ma mare, a veure, aquesta teva predina, te cuina i això encara ho notes, però no sé, és un poc diferent. Com creus que aquesta generació fa això? És algo que s'ha perdut un poquet, les coses com són, és a dir, ara la meva generació ja demana globos, ja no fa típics plats tot va més ràpid, que se fan a casa, tot va molt més ràpid, molt més fàcil, la gent s'estima més tenir un producte més que no un producte de casa, una recepta de casa o que li ve de família. Però bé, jo... Perquè tu ara vius un pis d'estudiants. Exacte, una habitació d'una residència, sí. I cuinau allà també? Exacte. Sí que és vera que m'ha tocat amb un company que cuina molt, però el 90% de la residència estan globos, uberits, coses d'aquestes. I sí que és un poc trist, però el que hi ha avui en dia... O sigui, quasi tothom, tots els amics que tens, demanen globo i demanen menjar fet. Perquè és el més ràpid, el més senzill i no veuen una complicació darrere tot això que realment no existeix, perquè ara ho estic començant a fer i no existeix, però amb aquesta globo i tot això, ara mateix la cuina s'ha perdut un poquet. I potser Instagram hauria de començar a fer receptes per estudiants. Pues mira, ja t'he donat una idea. Vale, Santi, ara me toca jo. Per què has triat que t'acompanyi aquí avui? Bueno, jo t'he triat perquè pens que la generació d'avui en dia és vera que tenen coses pitjors, però també tenen coses molt millors, que és informació tota aquesta que tenen a l'abast, o sigui, amb un clic tenen tota la informació que volen, i això és un avantatge cap a la meva generació. Llavors, crec que tu estàs fent una cosa que jo crec que hagué hagut de fer abans d'estudiar cuina. El que passa que jo, mira, vaig estudiar cuina, vaig obrir restaurant, no tenia aquests coneixements i per això crec que tu ets d'una generació més preparada, que després ja pots fer de barber si vols, però estàs estudiant un model de negoci, no? De com fer negocis. Llavors jo crec que això és lo interessant i per això t'he triat. Moltes gràcies. Quin és l'origen de la teva passió per la cuina? És a dir, què te va fer ser cuiner? Mira, jo vaig triar ser cuiner fa uns 34 anys. Què passa? Fa 34 anys els cuiners realment no era ningú destacable, o sigui, no hi havia figures de cuiners com després va sorgir després Narzà, com Berasategui o tot això. Aquí a Espanya no hi havia pràcticament ningú. A França, millor se començava a conèixer un poc en Paul Bocuse, tot això, que era la nova cuina francesa, però aquí encara no s'havia ni donat. I estava nasquent tot això. Llavors,
o decidir ser cuiner fa 34 anys no és el mateix que ara. Ja. Ara la gent decideix ser cuiner o fer cuiner o proveïdor perquè veu cuiners per diari, veu cuiners per la tele, veu programes de cuina, o sigui, potser és més atractiu. I jo no sabia ben bé per què havia triat ser cuiner, però quan ha passat el temps m'he donat compte que jo he triat ser cuiner per diferenciar-me de la resta, i sempre ho he fet, perquè durant aquests 34 anys jo el que me'n dono compte és que m'he anat diferenciant de la resta. Per exemple, jo quan va sorgir la idea d'estudiar cuina, me va agradar, és molt creatiu. Com va sorgir? Conta-ho, que sempre m'encanta aquesta història. Ben, jo ajudava a ma mare a buidar panades, a fer 4 coses. Va? Per això, quan va sorgir l'opció aquesta, vaig pensar, ostres, pues, crec que ho puc fer, crec que ho podria fer. Llavors això va sorgir, jo estava ajudant a mon pare, que era ferrer, tallant barres i foradant barres a la ferreria, jo tenia 13 anys, i va venir un amic de mon pare i xerrant jo vaig sentir la conversa allà centrada que mon pare li demanava, què fa el teu fill? Li va dir, no, estudia cuina, ara fa segon de cuina, i tal. Jo vaig pensar, ostres, això se pot estudiar cuina, no havia ni pensat. Clar, jo en aquell moment, octau de GB, me plantejava pues, que havia de fer després d'acabar octau de GB, si havia d'anar a fer una FP, el que sigui. I va sorgir l'opció aquesta d'estudiar cuina. I quan a la classe, octau de GB, la professora mos agafa un dia i mos comença a demanar un per un què hem de fer després d'octau. I pues, un diu, pues, jo administratiu, jo vull ser dentista, cadascú diu la seva, en 30 o 40 alumnes en aquell moment, i quan jo m'ha tocat el meu torn, li vaig dir, jo vull ser cuiner. I tota la classe va fer així. Sí, imagina't. Cuiner. I I jo en aquell moment que tothom se va girar i va pensar, cuiner, vaig pensar, ostres, això és el que vull ser. Claro, perquè jo m'he sentit en aquell moment i després ho he pensat, m'he sentit diferent a la resta. I de fet ara avui en dia, encara, 34 anys després, estic fent coses diferents a la resta dels cuiners que conec del món. O sigui, som els únics que cuinem història, o sigui, no tots som l'únic restaurant que cuina història, la cuina mallorquina. Som l'únic restaurant de cuina mallorquina amb una estrella Michelin, mundial, no hi ha ningú més. I després, que jo sàpiga, som l'únic cuiner que fa la seva pròpia vaixella del seu restaurant. O sigui, tota feta, cuinada que meva, o sigui, enfornada i presentada dins allà. O sigui que realment, després me'n vaig donar compte, tot això m'he donat compte fa relativament poc, que sempre he cercat diferenciar-me a la resta per poder destacar. És una manera més fàcil de destacar. Jo crec que ha estat una forma de demostrar que si tries el que a tu t'agrada, encara que sigui diferent de la resta, pots aconseguir el que te proposis i el que tu vulguis. Això sí, si tu tries el que t'agrada, no tindràs sensació de fer feina mai. Però si així tot fas alguna que ningú ha fet, encara ho tens més fàcil. Quin creus que són els pilars de la cuina mallorquina que cal preservar amb el temps? Els principals. Jo crec que només n'hi ha un, i és saber d'on venim, què s'havia fet aquí, com se fan les coses que s'han de fer avui en dia, perquè tot evoluciona. O sigui, tu pots presentar una recepta de fa 200 anys en el 2024. Clar, la pots presentar, però és impossible, si encara que la volguessis reproduir, seria impossible fer-la igual que abans, perquè ja no hi ha els mateixos forns, ja no hi ha les mateixes guinevetes, ja tot canvia, no? Les tècniques tot va canviant. El que no pot anar canviant és l'essència, l'ànima de les coses. Llavors jo crec que és el que cal preservar, o sigui, l'ànima de les coses. Per exemple, un arròs brut només pot ser un arròs brut si du la sang de l'animal. Si no du la sang de l'animal, no és un arròs brut, és un arròs en coses i estem perdent l'essència de la nostra cuina. Llavors, el que necessitem saber és d'on ve les coses per poder accedir segons què. O sigui, un arròs brut se pot dir arròs brut si té el bàsic per poder accedir a l'arròs brut, i així tot. O sigui, si sabem només les coses, podem conservar l'ànima de la nostra cuina i que agradarà més o menys, però aquí està la diversitat. O sigui, tu un dia pots menjar sushi i un altre dia pots menjar un arròs brut, però un arròs brut com toca, no un arròs amb coses. És igual que si nosaltres, per exemple, els valencians en la paella, que són uns talibans, ho tenen tot molt... o sigui, si te surt del botador, tot d'una... Sí. I aquí a Mallorca estem perdent la nostra essència per desconeixement
i estem perdent un poc tot. Jo crec que s'ha de preservar d'on venim el coneixement de per què se diu una cosa o per què se fa una cosa així de sa. Jo una pregunta que m'ha fet il·lusió feta, més que res, perquè sempre que he anat a dinar, a sopar, com que és un viatge per la història mallorquina. Això m'ha parit increïble. I mira que jo tinc mitja part de sang italiana i mitja mallorquina, però això m'encanta. És un viatge i cada plat té un sentit. Té un sentit dins història i té ànima mallorquina. Sí, és una manera de tornar a Mallorca pues, tot el que m'ha donat aquests anys, en forma de cuinar la nostra història. Bé, ja ens acostam al final d'aquest capítol de l'Acao i Estef, d'aquest amb molt de gust, i l'Acao ens ha preparat un parell de preguntes ràpides, Perfecte. Vale? Per contestar, o sigui, molt ràpid. Jo Estic t'aniré dues preparat. opcions i tu contestes. Vale. Bé, si tens alguna cosa a comentar, pues mos ho dius, Vale? Estàs Perfecte. preparat? Vinga. Vinga, de matí a hora baixa. Jo hora baixa. Hora baixa. Hora baixa, tio, no. És que vol que Tens te digui. son. Joder. No, jo també a hora baixa, millor, comença a Molt arrencar. millor. L'Acao mig ple o mig buit? Ara mateix mig ple, sempre. Sí? Mig ple. Ara mateix, qualque pica està mig buit. Sempre hi ha temporades, però ara mig ple i vamos, llegando al tope. No, jo que duri, jo també, sempre ha estat de mig ple. Platja o muntanya? Platja. Playa. Claro. Per? Jo a l'estiu estic a Camp Picafort. Ah, sí, és vera. Playa, playa. I de... No, jo muntanya. Jo muntanya. No, ja t'he vist, ja fent un parell de rutes. Córrer, m'agrada, o sigui, estic tot sol a la playa massa gent. Ja me basta jo estar tot sol. M'agrada. Cuinar o com el teu company, demanar menjar a domicili. Ara mateix cuinar. He fet de menjar a domicili, qualque pic, ho he d'admetre, però ara mateix cuinar. M'interessa molt més. Tu penses que se conquista en l'estomac, molt de pits? O sigui que si saps cuinar te pot anar millor. Tu que menjar ràpid, o què? No, jo cuinar sempre. L'Acao, tot sol o en qualitats? Tot sol. Tot sol, Les sí? qualitats, sincerament mai ho he provat. Ho provaré ara com et dic ho provaré, però de moment No, tot jo sol. tot sol. Jo de petit me'n record que quan m'ho aixecàvem menjàvem la llet en galletes així mullades, però no, jo som més de l'Acao tot sol. Tot sol, tot sol. Després, què t'agrada més, una festa multitudinària, o sigui, molta gent, o un sopar així petit comitè, en 2 o 3 amics? Tot té el seu moment. Ara mateix sí m'estic tornant un poc més de casa, un poc més d'amics i tal, però una festa multitudinària no te diria que no, Jo no te diria que no, vol que te digui. Bé, jo contestaré el mateix que tu, és que bé, depèn del moment. A veure, cada vegada hi ha manco festes multitudinàries, però jo m'agrada, m'agrada molt. El que passa és que cada vegada ho faig menys. Anant junts, m'és igual. Bé, però tu ets jove encara. I què? Ja tindràs temps de moments íntims, no te preocupis. Què t'estimes més, veure una pel·lícula o llegir un llibre? Veure una pel·lícula. Jo els llibres, en la carrera que estic fent, els he de llegir, però encara m'acosta moltíssim i una pel·lícula amb la família, amb els amics, és sempre el millor. O sigui, estàs més enfocat, no? Jo també estic més enfocat en una pel·lícula que un llibre. Sempre un llibre se me corren, quan llegeix, se me venen pescant 1000 coses per fer i com que no te concentres. Després, cantar o ballar? Cantar per dir-te alguna cosa, no ho sé. Ni cantar ni ballar. No, ni cantar ni ballar, però diré cantar, vamos. Jo, les dues. O sigui, no sé ni cantar ni sé ballar, però és una manera d'expressar-se. Tu t'agrada el bailoteo, tu t'he vist, tens un parell de moviments. No, ni idea, per riure. Després, cants o moixos? Cants. Cants? Claro, si jo tens alguna coseta, sempre seré de cants. Nosaltres a que nostra van arribar a tenir una vintena de moixos perquè vivíem en el camp. record. Cants també, 4 o 5, però... Bueno, jo m'identifico més en els moixos, però m'agraden molt els cants. Ja, és igual. I després, el lacao, fred o calent? Fred. Fred? Sempre fred. Pues jo crec que així com el tenim ara, temperatura ambient, També, està molt bé, la veritat. També, així m'ha agradat bastant. Salut. Així m'ha agradat, veus? Així se noten més els gustos. Per si van així és perfecte, Tan fred com que te tapa més els aromes i calent com que també se te'n va, però així, Això per berenar de temperatura ambient, és ideal. Perfecte. Molt bé, doncs ja arribàvem en aquest final d'aquest capítol, però
no acabam sense Com queda? aquest regal, aquest superregal que mos ha fet la CAO amb merchandatge oficial d'Aguilar e Hijos, O sigui, amb aquests productes... Això m'ho ducava a Barcelona, Santi. Això podràs berenar, això podràs convidar els teus col·legues que demanen menjar per endur. Ja, un pin i tot, Això ara per berenar ve fantàstic. Amb super. un pin i tot. Un no, Espera, un parell, vaig a n'hi ha posar-lo un parell, d'aquí. n'hi ha un parell, hi ha un parell de colors. Vaig a posar-lo d'aquí. I barretines... Això pots ferrar el cotxe. Ja, perfecte. I de moltíssimes gràcies. Super, i de, bueno, mos acomiadam sense abans donar les gràcies a CEF, a tots els que han fet possible aquest podcast, a la CAO, i recordar que ens poden seguir per xarxes socials, de la CAO, on hi ha contingut exclusiu i bueno, un poc diferent, i després podeu escoltar tots aquests capítols, o els podeu mirar a través de YouTube o Spotify. Molt bé, el pròxim dia. Adéu.